Bona nit. Al Cardedeu informatiu d'avui parlarem de l'acció que va dur a terme el col·lectiu animalista Meet the Victims diumenge passat en una granja de Sant Antoni. 160 activistes van entrar a la propietat privada per denunciar la situació dels animals. La resposta dels ramaders no s'ha fet esperar. També parlarem dels casals d'estiu, i és que les famílies busquen diverses maneres d'organitzar-se durant el mes de juliol per tal que els més petits puguin continuar gaudint de l'estiu, tot i que la família encara no tingui vacances. I també parlarem de l'inici de les obres de pavimentació de l'aparcament del pavelló. La zona quedarà asfaltada durant les properes setmanes i les places delimitades. Tot i la nova senyalització, aquestes places no passaran a ser de zona vermella. Tot això i molt més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. Diumenge passat, uns 150 activistes del col·lectiu Meet the Victims varen entrar en una granja de Sant Antoni de Vilamajor per protestar per l'ús que se'n fa dels animals per al consum humà. Els activistes varen enregistrar imatges amb els seus telèfons mòbils que ràpidament varen començar a circular per les xarxes socials. Una acció que va generar moments de tensió amb l'amo de la finca de Can Tramuntet. Per la seva banda, el col·lectiu de ramaders acusen els activistes de posar en perill les granges. Uns 150 activistes entraven aquest diumenge per sorpresa a una granja de Sant Antoni de Vilamajor. L'objectiu d'aquest col·lectiu era el de denunciar les condicions en què viuen els animals que es fan servir per la indústria de consum. Durant l'acció del col·lectiu es van viure moments de tensió amb els propietaris de la granja, tot i que amb l'arribada dels Mossos d'Esquadra els activistes finalment van marxar. Sota el nom Meet the Victims, els activistes de l'organització han volgut denunciar l'ús que es fa dels animals per al gaudi dels humans. Per la seva banda, el grup de grangers de la zona consideren que aquestes accions es realitzen des d'un total desconeixement de la indústria. Veien els braguers amb iodo i ells deduïen que allò era sang i pus, sang i pus. I el iodo és un sellat que nosaltres habitualment utilitzem quan acabem les munyides per evitar infeccions en el braguer. Però quan es parla des del desconeixement, des de uns entorns molt tancats, en els que t'han estat donant una informació moltes vegades esbiaixada del que és la realitat, passa això, que persones que segur que tots busquen els mateixos acaben confrontant-se, com vam veure les imatges que sortien en els mitjans nacionals, del pagès perseguint aquells pobres nanos. I el pagès vol que tinguem una agricultura sostenible i aquells nanos volen que tinguem un entorn sostenible. No té sentit que s'empaitin per una granja. Jo sóc de Can Roger, som del grup de ramaders de Baquí, també formem part del col·lectiu GPS. GPS és el col·lectiu que la setmana passada va estar organitzant la reconstrucció de la granja que es va cremar. A les xarxes hem passat de rebre una barbaritat de suports. Vinga, som al territori, entre tots farem tallafocs, promocionem l'agricultura sostenible, a de cop trobar-nos missatges a les xarxes que ens titllen d'assassins, de maltractadors. És tot plegat una mica un sense sentit. I aquí es veu molt l'efecte de les xarxes. Un dels activistes apuntava al maltractament que, segons ells, passen als animals. Segons el propietari, però, la granja actua sota la normativa actual i precisament es tracta de granges ecològiques que treballen per un consum sostenible. El col·lectiu de grangers de la zona considera que els activistes s'equivoquen atacant precisament a petits productors agroecològics només perquè l'accés a les granges és més senzill. Nosaltres tots considerem que tenim la granja bé, però a tots ens espanta que et vingui tres autocars d'adolescents gravant-te amb el mòbil, 160 mòbils, gravant-te i insultant-te. Això és algo que ens angoixa a tots. Que a la nit, quan tanguem la porta amb clau de casa, sabent que tot el que nosaltres tenim, tot el nostre patrimoni està extès a fora, ens fa sentir una mica vulnerables. Si algú plega per motiu d'aquesta gent, que no sé si això passarà. Però si això passés, segurament seria un pagès petit, mai seria la gran indústria. Llavors, exactament què estan promovent amb aquest tipus d'actuacions? Si el que volen és vetllar
per combatre la gran indústria, realment és aquest el camí. Aquesta no és la primera vegada que aquest grup d'activistes actua en una granja del Baix Montseny. Fa només 4 mesos van fer una acció similar en una granja de porcs a Sant Pere de Vilamajor i fins i tot el sindicat Unió de Pagesos va demanar actuar contra els animalistes. El sindicat va recordar llavors que els ramaders catalans estan sotmesos a normes estrictes de benestar animal per assegurar una producció respectable i segura. Escollir un casal d'estiu pot ser un debat familiar. A Cardedeu, a part dels municipals i els esportius, també es fa el de l'AMPA de l'Escola Mil·lenari. Un casal en anglès, temàtic i amb activitats lúdiques i de lleure per tots. Amb l'arribada del mes de juliol acaba el període escolar i comencen els casals d'estiu. Els esportius, els creatius, els idiomes, els municipals. A l'Escola Mil·lenari organitzen el casal d'estiu des de que es va crear la mateixa escola i enguany compta amb uns 260 alumnes. El 30% són nens i nenes que no estudien al Mil·lenari, com la Sofia i l'Adriana, que són de l'escola Les Aigües i els agrada molt aquest casal, sobretot per una cosa. A la piscina. A nedar. La Maria Baela i l'Òscar Reyes són dos alumnes que repeteixen any rere any. Jo no, jo ja porto des de primer aquí en el casal. Jo porto des de P4. Aquest casal està dividit en dos grans grups. El primer va des de P3 fins a P5 i el segon recull tots els altres alumnes de primària. Encara que les activitats són molt similars, estan adaptades a cada curs. Hem seguit totes les activitats que fem al casal, als altres grups. El que passa que les adaptem i potser si tenim programades 3 activitats, a P3 fem una o a P3 fem dues, però intentem fer totes les mateixes activitats. Avui, per exemple, hem estat pintant pedres perquè les utilitzarem per al dia que ens quedem a dormir. O sigui, pensem activitats que ens puguin durar 2 o 3 dies perquè sabem que en un dia les activitats en P3 no les acabaríem. Estem pintant pedres. I per què les pintem? Perquè fa llum i brillen. El grup de primària alhora està dividit en més subgrups i una de les principals característiques és la parla anglesa. Des de 3er fins a 6er, totes les activitats es faran en aquesta llengua. Bé. Bé, sí, està molt bé. T'has d'esforçar per entendre. A vegades has de traduir una mica perquè els petits no ho entenen. Però bueno. Vosaltres sí? Sí. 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 Els grups dels més grans, en comptes de tenir un monitor, passen per diferents al llarg de la setmana. En lloc de tenir un monitor de referència, el que fem nosaltres és tenir monitors que cada un aporta uns coneixements a part del monitoratge, com poden ser art, noves tecnologies, esport, joc en general, de manera que els nens al llarg de la setmana passen per activitats diferents i sempre troben un lloc doncs, que els pot agradar més o menys, però tothom pot trobar el seu lloc que prefereix. El casal té un fil conductor. Aquest any són els indis i totes les activitats i sortides estan al voltant d'aquesta temàtica. Ja s'han iniciat les obres de remodelació de l'aparcament del pavelló. La zona que quedava delimitada tant pel camp de futbol com pel pavelló d'esports i que fins ara estava sense pavimentar, quedarà asfaltada en unes poques setmanes. D'altra banda, també s'ha ampliat la vorera que limita aquesta zona d'aparcament per dotar-la de la mateixa amplada que la de la resta de la vorera del Doctor Klein. Iniciades les obres de pavimentació de l'aparcament del pavelló. Es tracta d'una acció de l'Ajuntament amb el projecte de millora per l'espai públic. Detectat el gran ús que se li dona a aquesta zona d'estacionament, s'han iniciat les obres de pavimentació delimitant les diferents places d'aparcament. També s'està duent a terme l'ampliació de la vorera per tal que l'eix del Doctor Klein tingui unes voreres amb suficient amplada que permetin transitar des del centre fins al camp de futbol. En total, 57 places regulars, 3 places per vehicles adaptats i 3 per motocicleta. També alguns canvis pel que fa a l'accés de l'aparcament. Doncs sí, un canvi. Sí, justament on estem ara aquí fent aquestes declaracions, aquí hi haurà l'accés d'entrada a l'aparcament i la sortida aproximadament queda on era també l'anterior sortida. I a més, doncs, el terra quedarà pintat amb fletxes, en el sentit, diguem, en aquest cas, antihorari, per fer la circulació, buscar l'aparcament i poder sortir per l'altra porta. Aquest cop sí que ja la senyalització deixarà molt clar per on és l'entrada i per on és la sortida. Les places no seran de zona vermella, per tant no quedaran delimitades en el seu ús horari. Un cop finalitzades les obres d'ampliació de la vorera, es procedirà amb la pavimentació i senyalització. Es preveu que l'obra quedi enllestida abans del 15 d'agost.
Amb l'arribada de l'estiu i la calor també arriben els incendis. Aquest any a Catalunya l'incendi més important ha estat el de la Ribera d'Ebre, Tarragona, que va cremar unes 6.000 hectàrees i va durar 5 dies. A Cardedeu en van patir un en juny i a Llinars del Vallès un altre el juliol. És per això que des de Protecció Civil es fan algunes recomanacions sobre com hem d'actuar en cas d'incendi. Al nostre municipi, en el que portem d'any, s'ha donat l'alerta una vegada per foc i va ser dijous 27 de juny. Aquestes són imatges dies després de l'incendi. El cos de la policia local va ser el primer a arribar i va ajudar a extingir l'incendi que va cremar aproximadament uns 500 metres quadrats d'un camp de blat a Can Rovellats. A la població veïna de Llinars del Vallès també es va donar l'alerta pocs dies després per l'incendi d'una nau al polígon de Llinars Park. Davant d'aquesta situació de risc que s'agreuja amb les onades de calor, des del grup de voluntaris de Protecció Civil de Cardedeu ens expliquen com hem d'actuar davant d'un incendi. Principal, i més en aquesta època que estem de calors fortes i onades de calor, i sobretot de cara al cap de setmana que estan tornant a dir que hi haurà onada de calor, a la mínima que detectem una columna de fum, molt important trucar o al 112 o a la policia local de Cardedeu. Sobretot, no adreçar-se al lloc, no és un espectacle, hi ha realment un cas d'emergència. Intentar donar la màxima informació, sobretot de la localització possible, perquè els vehicles d'emergència arribin el més aviat possible, i insistir en que la gent sigui curosa, res de barbacoes, no jugar amb petards. Ens estem jugant moltes possibles focs, i més amb aquesta temperatura i una humitat relativa que tenim actualment molt baixa, amb poc tenim un foc declarat. Des del 15 de juny al 14 de juliol s'han registrat un total de 86 incendis a Catalunya, 4 d'aquests al Vallès Oriental. En el que portem d'any se n'han declarat 14 a la nostra comarca. I ara veurem una notícia que ens arriba des de Vallès Oriental Televisió. Es tracta de la trobada de divendres de més de 20 empresaris amb la consellera d'Empresa i Coneixement, Àngels Chacón, per parlar, entre d'altres, de la indústria 4.0. La consellera d'Empresa i Coneixement s'ha reunit aquest divendres amb més d'una vintena d'empresaris vallesans. Sobre la taula, un dels temes de debat ha estat el de l'anomenada indústria 4.0, en què un nou salt tecnològic pot provocar efectes indesitjats si no hi ha una adaptació del teixit empresarial. Precisament, la conselleria presentarà aviat un pla per ajudar les empreses a fer aquest canvi tecnològic. Catalunya és territori de petita i mitjana empresa, i aquesta transició l'haurem de fer o si no deixarem de ser competitius. Per tant, hi ha elements que afecten a la competitivitat que depenen dels governs i d'altres molt vinculats a les estratègies empresarials, i aquí és on des del departament hem d'ajudar. La petita i mitjana empresa vallesana haurà, doncs, d'adaptar-se per no perdre competitivitat, però al mateix temps reclama a les administracions velles reivindicacions que les ajudin en el seu dia a dia. Tenim un corredor mediterrani que no ens cansem de reivindicar, tenim una fiscalitat de les pimes que entenem que s'ha de fer específica per les pimes i baixar doncs l'impost de societats de manera que les pimes puguin ser més competitives. Tenim un cost energètic que és el menys competitiu de tota Europa. La pime vallesana és optimista pel que fa al creixement econòmic i manté amb el govern l'aposta per la col·laboració público-privada. Enric Llucià Grup tornava a trepitjar el Tarambana, aquest cop per presentar el seu nou disc, Viure, un àlbum de 7 cançons de caràcter reivindicatiu que parlen de la crisi dels refugiats, el Mediterrani i el dret a decidir. Enric Llucià torna un any més al Tarambana, aquest cop per presentar el seu segon disc, Viure, un àlbum que parla de la vida i del temps, de la crisi dels refugiats, del drama del Mediterrani i del dret a decidir. Un disc on la composició i la lletra de les cançons són pròpies de l'Enric, amb un parell d'excepcions. Aquesta de tot, sobretot amb el sentiment del viure i de viure plenament el dia a dia i cada instant i voler fruir i gaudir d'aquests minuts i d'aquestes hores amb les que passem cada dia, que val la pena disfrutar-les i gaudir-les. Parla també de la crisi dels refugiats, parla una mica també de tot el que ens està passant envoltant aquesta societat nostra, de que anem tot molt ràpid i que també val la pena aturar-se de tant en tant i pensar en les coses del dia a dia. 7 cançons formen aquest àlbum reivindicatiu. I se'l formen 7 temes, totes les lletres i les músiques són meves, excepte fem una versió de Que tinguem sort, d'en Llach, que és música o arranjaments d'en Pepo Callaghan. I després també hem fet un invent que no havíem fet encara mai, que tenim una música que és d'en Pep,
Pep O'Callaghan, i una lletra que és la lletra meva, que això no ho havíem fet encara, i que és la que anés de llarg el teu viatge, que és la crisi dels refugiats. A finals d'aquest mes de juliol podrem trobar el grup a Barcelona i a les Terres de Tarragona. Al setembre tornaran a arrencar amb concerts i a preparar un nou disc que ja tenen entre mans. Una setantena de persones van omplir la terrassa del Museu Arxiu Tomàs Balvei per escoltar la poesia i la vida del Miquel Martí i Pol. En Víctor, la Maria Dolors i la Isabel han estat els encarregats de posar la veu i la música d'aquest acte. Miquel Martí Pol, la terrassa del museu i una mandolina. Una combinació perfecta per passar el vespre de divendres. Víctor Busquet, Maria Dolors Noguera i Isabel Curto han ofert un recital poètic a la terrassa del Museu Arxiu Tomàs Balvei. Tot això acompanyat musicalment d'una mandolina. Durant el recital s'ha fet un recorregut per la vida del poeta i es recitaven poesies relacionades amb aquella etapa de la seva vida. Està clar que agafes totes les poesies, les poses en un sac i, bueno, molt bé, sí, està molt maco, però si no l'adornes amb la seva biografia, tot el seu pas per la vida, ja hem explicat la seva estranya i confusa vida de malalties, com molts poetes, no? Si no l'adornes amb tot això, queda la poesia allà al mig ficada, que no sap ni qui és, no? I realment la gent que escolta vol informació, perquè a vegades no es té tota, no? Aquest vincle va néixer arrel de la passió que comparteixen tots tres cap a Miquel Martí Pol. Un vincle que ha generat un èxit total, omplint de gom a gom la terrassa del museu. Per mi ha sigut una sorpresa absoluta, total i absoluta. No m'ho esperava gens. Aquí estaven dient, posem les 70 cadires que tenia, i jo pensava, bueno, ja verem, però... Sí. No, i la veritat és que és un goig, no? Fer lleno... bueno, ja m'agrada. Sí, sí. Jo 70 tampoc m'ho pensava, però 40 o així, sí, perquè, bueno, alguns de, també de famílies i allò, pensaves, bueno, 40 els arreplegarem més o menys. Jo penso que compraríem tot el jardí. Sí, encara, jo penso que potser que hem quedat curts. La Capella de Sant Corneli rep fins al 18 d'agost l'obra de l'artista internacional Lina Ritza, una obra centrada en el temps i la manera que tenim de gestionar-lo. La inauguració es va fer dissabte a la Capella de Sant Corneli. El cicle d'art Sant Corneli Arts torna a Cardedeu amb l'artista croata Lina Ritza, amb el temps com a protagonista. La Capella de Sant Corneli ha acollit aquesta exposició en la percepció del temps i com els humans interactuem amb l'entorn centra en l'obra de l'artista. Lina Ritza recorre el joc lingüístic per referir-se al temps, a Nowhere, si ho escrivim junt, o Now Here, si ho escrivim separat. En el primer cas vol dir en lloc i en el segon, aquí ara. Exposició que va sobre el temps. És una reflexió que l'artista proposa sobre l'acceleració del temps i com ens impacta en les nostres vides i també en la comprensió que tenim de l'espai i el temps, no? Entenent que aquestes coordenades, la manera com les interpretem i com les gestionem en el nostre dia a dia, no tenen res a veure amb com s'han utilitzat en el temps de la modernitat. Aquesta exposició és només una mostra i compta amb tres peces que només s'han vist a la Capella de Sant Corneli. Una és un vídeo que és una sèrie de captures de la pantalla del mòbil, on és aquesta diversitat d'hores i aquesta acceleració del temps, aquesta variació contínua que fins i tot ens inquieta, no? I quan la mires te n'adones de com ens inquieta aquesta dependència que tenim diària i contínua del temps. Després hi ha una altra peça que és molt bonica i en el sentit de que és molt poètica i que té a veure amb la peça principal, que és aquesta de Nowhere, Now, Here, que és la peça que es diu More, o en croata, que vol dir mar, o en anglès, que vol dir more, que vol dir més, no? I d'alguna manera aquesta peça de More està feta expressament per aquí a la capella, i té aquest sentit del mar, el mar com a contenidor, no? Ella també té unes peces en què fa transfusió d'aigües en diferents mars, té aquesta cosa de la immensitat i és com una reflexió també sobre la temporalitat, no? La tercera és aquesta, són aquests miralls, que són uns miralls que han aparegut en altres formes, amb altres peces i amb altres muntatges. En aquest cas, d'alguna manera venen a representar el que seria com un col·lapse del temps, no? Aquesta fragilitat que té el temps i que d'alguna manera
continua reproduint aquestes lletres que apareixen amb la conformació d'altres paraules i d'altres significats, i aquí es presenten una mica reflectint-nos a nosaltres mateixos, però també com un col·lapse. Lina Ritza és una artista interdisciplinària amb reconeixement internacional que ha guanyat diversos premis al llarg de la seva trajectòria artística. L'exposició es podrà visitar a la capella fins al 18 d'agost. Des de fa 3 anys se celebra la Diada Adifolk a Perpinyà, una diada amb tastets representatius de la cultura popular de Catalunya. Els bastoners de Cardedeu s'hi han desplaçat aquest dissabte per participar de la diada amb els seus balls. Els bastoners de Cardedeu han participat a les diverses activitats, com les cercaviles del matí que sortien del centre històric de Perpinyà o la mostra de balls i danses a la tarda. Els cardedeuencs van oferir diversos balls, tant en moviment per cercavila com balls quiets a plaça. El 2016 vam fer la pleca internacional, es va fer aquí a Perpinyà, i arrel d'això l'Ajuntament ens va demanar doncs, que bé, si podíem fer la pleca d'any. Vam dir que la pleca d'any no pot ser, podem fer una mostra. Llavors va néixer la Diada de Difolk a Perpinyà. Ja fa 3 anys que es fa i s'intenta doncs, portar un tastet de tots els àmbits de la cultura popular doncs, per ensenyar-la i mostrar-la aquí a Perpinyà. Adifolk és l'associació per la difusió de folklore català creada fa 46 anys. Va començar amb la sardana i va acabar afegint tota la cultura popular de Catalunya. A més, Adifolk fa cada any la pleca internacional de la cultura popular a una ciutat europea diferent. Aquest any va ser el mes d'abril a Copenhagen. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. Nosaltres tornarem dilluns amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Que passeu molt bon cap de setmana.